té que veure molt aquest control de, de coloms en, el, en la qualitat de vida dels castellones i castellonenques i lògicament en la solubilitat del nostre entorn. Recordar que, que els coloms són unes aus al·lòctones, o sigui sea, que no són propis de, del nostre territori i que en aquest sentit pues, bueno, també se desenvolupen molt en, en, Castelló, degut sobretot al, a l'aliment que els subministren els nostres veïns o alguns veïns de, de Castelló. Recordar que subministrar Aliment als coloms en Castelló està prohibit per l'ordenança municipal de tenència d'animals i que això pot significar en el seu cas pues una multa entre 3, 30 i 600 euros. Com anar a la gent de Castelló que lògicament pues, no es dona de menjar a aquests coloms perquè això seria una miqueta, si em permetessin la comparació, com donar també de menjar a les rates en, en cert sentit. No?